bastant d'hora. Deu ser alguna festa. No, en Sam no tanca les festes. Potser havia d'anar a un altre lloc. Anem a preguntar-ho a l'Andy. D'acord. Ei, Andy, M'estranya que ningú no vingui a robar. on és tothom? Dormint, si tenen 2 dits de front. Per què ha tancat el cafè, en Sam? Ah, sí, que heu estat fora. Veniu de Mèxic. No sabeu res. De què? En Sam va morir ahir al matí. Què? Sí, va ser un cop. Es va quedar plegat a sobre la taula de billar. Un atac. En Sam el lleó? Sí, en Sam és mort. Era tot un home. Sempre anava per la vida a la seva manera, esclar. Van trobar el testament. Un disbarat com no n'he vist dos. T'ha deixat el billar a tu, Sonny. Què me'n dius? I li ha deixat a la Genevieve el cafè. És l'única cosa lògica que ha fet. El cine l'ha deixat a la senyoreta Mousy. Punyeta, si no sap ni fer anar la màquina de les crispetes. I la part més estranya és que li ha deixat $1.000 en Joe Bob Lane, el fill del predicador. Quina broma, és increïble. També me'ls hauria pogut deixar dir, me'ls mereixo tant com aquell nano ignorant i malparit. El cas és que ja està. Demà l'enterraré.